Hola, bon dia. Avui us presento un pis a Vilassar de Mar, al centre del poble, al carrer Narcís Monturiol, en cantonada amb Avinguda Montevideo. O sigui, és el rovell de l'ou. Pues vinga, anem a veure'l. És un segon d'alçada i té 3 habitacions, 2 banys, té pàrquing, té una bona terrasseta amb vistes laterals al mar i també té una zona jardinada, pues, per fer festes infantils o alguna festa entre amics, ja et dic, i la ubicació és immillorable. Anem a veure'l. Bé, doncs aquest és el rebador. Vale? Només a entrar tenim el que és el rebador, que va cap a la zona de menjador i zona d'habitacions. I aquí tenim la cuina. Endavant. Bueno, com podeu veure, és una cuina àmplia, amb un espai per poder menjar dintre, un espai office. I a més també tenim una galeria. Anem a veure-la. Aquí. Una de les característiques també importants d'aquest pis és que és molt exterior. Tot és exterior menys els banys, vale? I la part que dona cap a muntanya, que seria aquesta part d'aquí darrere, dona, això és ara des de les habitacions ho veurem més clar, però dona aquí que hi ha un edifici baixet, que és un edifici de serveis i d'oficines, i té, això fa que tingui molta llum al pis, perquè no hi ha ningú edifici alt que li tapi la llum ni que li faci ombra. Bé, doncs vinga, ja hem vist la cuina, hem vist la galeria, seguim. Estem un altre cop al rebador i anem a veure el menjador. Vinga, menjador en forma rectangular, també molt ampli. Ells tenen aquí una taula de 6 places sempre fixa, sofà i moble de televisió i sortida a terrassa. Una terrassa suficient per ficar una taula i unes cadires i amb vistes a l'avinguda Montevideo, muntanya cap a la dreta, mar i casc antic cap a l'esquerra. Com us deia, al costat de l'edifici Mercat i al costat de totes les botigues i tot el que és el centre comercial del poble. Vinga, seguim. Anem a veure la zona de nit, la zona d'habitacions. Veiem el menjador, que té aquest detall d'aquí dalt, que veieu, que perquè entri més llum a tot el que és la zona de passadís. I aquesta seria la zona de nit. Aquí tenim un bany petit amb banyera, que seria un bany, això, no aseo, sinó un bany amb banyera petita, que es podia convertir en un bany amb dutxa, si es vol. Un altre bany amb una dutxa amb mampara de vidre, molt àmplia. I ja anem a veure les 3 habitacions. Aquesta seria una habitació individual àmplia, també, com deia, tota exterior, tot amb vistes molt despejades i amb molta llum. La segona habitació. Aquí han estat l'armari aquest, és el lloc que tindria que anar al moble, però ells no ho fan servir. I en aquest cas aquí tenim un armari encastat que donaria servei, doncs, això d'armari amb habitació individual. I la tercera, que és doble. Vale? Aquí. I aquesta tercera té sortida a la nostra terrassa. La terrassa de l'avinguda Montevideo, que hem vist abans. Bé, doncs això és tot. Recordeu-vos que també està inclosa una plaça de pàrquing i zona comunitària. És un pis magnífic per qui vulgui viure al centre de Vilassar, amb un pis amb ascensor, pàrquing, amb accés directe al pàrquing amb ascensor també, amb un pis de 3 habitacions, 2 banys i una terrasseta, i vistes laterals al mar i a la muntanya. Vinga, doncs qualsevol cosa ja sabeu, Maresme Llar a la vostra disposició.